negra de la xarxa de carreteres que hem patit a la nostra ciutat durant molts anys. Per això, aquest projecte de la glorieta que va executar-se pròximament és fonamental per a la nostra ciutat. Suposa una inversió per part del Ministeri de Carreteres d'aproximadament 300.000 euros i va ocupar una superfície d'uns 9.000 metres quadrats. A més, aquesta nova glorieta d'uns 75 metres de diàmetre s'ha projectat pensant en el futur, per a poder recollir les necessitats que hi hagin més endavant. És un primer pas per a aconseguir la ciutat que volem, més neta i conscienciada en el medi ambient, com sempre hem defensat des del Partit Socialista. En abril del 2019, el ministre de Foment, José Luis Ábalos, va visitar la nostra agrupació, va visitar la nostra ciutat i ja ens va comunicar la decisió de l'Estat de poder deixar per fi lliure la nostra pista. Des d'aquell moment, els socialistes d'Oliva vam treballar per intentar planificar per una vegada en la història de la nostra ciutat com descongestionar el trànsit de la nostra ciutat i la Nacional 332. Per això, una vegada arribada al govern, el grup socialista i des de l'àrea de planejament urbanístic treballaren per eliminar aquest enllaç, aquesta intersecció tipus T i crear una redona que el que fera és donar seguretat a tot el tràfic de ciutadans d'Oliva i de tots els visitants que venen a la nostra localitat. Es tracta d'un primer pas per a aconseguir la ciutat que volem. Una Oliva més neta i conscienciada amb el medi ambient, com sempre hem defensat des de l'agrupació socialista. A més, aquest projecte formarà part d'un projecte més ambiciós de construir un bulevard que dona accés a la nostra ciutat. Un projecte per a tots i tots els ciutadans d'Oliva.